Ous tontos, recepta d'aprofitament. Necessitarem pa sec, llet, ous, all i julivert fresc, sal i pebre i oli d'oliva per fregir. Tallarem el pa a bocins i el remullarem amb la llet. Ens ha de quedar humit. El deixarem una estona en repòs. Ho aixafem bé amb una forquilla i ho deixem reposar una estona. Tallem ben petit l'all i el julivert i ho afegim als ous. Batre-ho una mica amb sal i pebre al gust. Incorporem aquests ous batuts al pa remullat i ho anem aixafant amb una forquilla fins que ens quedi una pasta ben homogènia. Comprovem que la temperatura de l'oli és adequada amb un escuradents. Anem fent porcions tipus croqueta amb una cullera i ho fregim amb oli ben calent. Quan estiguin daurats per totes bandes, els traurem del foc i els posarem sobre d'un paper absorbent. Queden molt gustosos i és millor menjar-los calents o tebis, encara que també estan molt bons freds. Recorda que tens moltes més receptes a la nostra web. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. Fins aviat!